estáis después del partido de ayer, de un partido de infarto? Bueno, pues contentos porque al final se consiguió la victoria, pero sí que bueno, fue un partido de muchas idas y vueltas, y sobre todo la última, ¿no?, que tuvo el Mallorca, que bueno, que parecía que entraba, al final no entró. Y nada, contentos también por alejarnos un poco más del Mallorca y sumar 21 puntos. Y bueno, hay que seguir en esta racha. Además de los puntos que han sumado, ¿qué es el que ha cambiado radicalmente desde que ha arribado Aguirre? No, bueno, sobre todo, pues bueno, los resultados, ¿no? Está claro que bueno, que quan procures que la teva porteria pues no encaixa gol, i sobretot saber que alguna tindràs a dalt, pues quan això comença a funcionar i bueno, i sobretot els resultats, no, que comencen a acompanyar, i també una miqueta la sort, pues és un cúmul de coses que es veu tot més positiu, i bueno, com t'he dit, no? Sobretot també teníem en ment pues ser forts a casa, i per ara ho estem aconseguint, i bueno, esperem seguir amb aquesta ratxa. Ara, amb aquesta bona ratxa que esteu tenint, quin és, o sigui, l'objectiu, que on veus que podeu arribar, ara, si segueixes aquesta bona ratxa? Champions, no, és broma. No, home, sobretot treure-li punts a la gent que està sota de nosaltres, no? Està clar que encara no hem fet res, i bueno, sí que és veritat que hem sumat punts i molt importants i contra rivals directes, però està clar que jo crec que hem de guanyar 7 o 8 partits més, i no és fàcil, no? O sigui que bueno, sobretot és això, no? Anar partit a partit, sapiguem que cada partit a partir d'ara serà una final, que cada cop queden menys partits, i sobretot pues això, no? Mirar la gent de baix, ojalà que amb molts més punts de diferència que ara. Què us diu l'entrenador al descans? No, sobretot, pues bueno, vam tindre aquests 10-15 minuts quan ens van empatar, i amb l'1-2 pues una mica de bogeria, no? Una mica de cosa rara allà al camp, i sobretot ens va dir que estiguessin tranquils, que ella estava convençuda que tindríem oportunitats, i sobretot tranquil·litat, no? Que no estiguessin bojos per atacar, sinó que, bueno, que féssim les jugades bé i sense presses, que segur que arribava, i bueno, va arribar. A mi personal, bueno, t'ho preguntem cada dia que surts aquí, ja no és novetat que estiguis a bon nivell a la porteria, t'acaba que et sents més tranquil, o ho assumeixes com amb naturalitat ja? No, bueno, ara me toca jugar, i sobretot intento ajudar l'equip, no? Ara, pues bueno, és això, ajudar l'equip, sobretot transmetre tranquil·litat i intentar ajudar-los. O sigui, no penso més enllà, sinó, bueno, ara m'ha tocat jugar, i res, disfrutar i sobretot pues aprendre més. Com deies abans, l'important és que a casa no s'escapin cap punts. S'han aconseguit 3 victòries contra equips rivals. Llavors, comença a ser Cornellà el Fortí que tots volíeu? Sí, el que desitgem tots, no? Que Cornellà sigui un Fortí, que als equips els costi molt treure punts. L'afició s'està veient, no? Que ahir, bueno, jo crec que hi havia bona entrada per ser un divendres a les 9 de la nit, i la gent va estar amb nosaltres, i jo crec que també aquesta segona part era important que ells estiguessin animant com van estar, i era això, no? Té que ser a partir d'ara fins a final de temporada, almenys que si tenen que treure algun punt, que els costi moltíssim als equips rivals.